Doncs la segona presentació es farà, la segona ponència és de l'OSIN, de l'Oficina de Gestió Empresarial, i bueno, és a través de la Loli Treviño, del Servei de Qualitat i Processos, i la Judit Gallimó, que és responsable del canal Empresa. I la presentació, bueno, com que ho teniu aquí crec darrere, però és sobre la tramitació unificada i el concepte de Once Only. Bueno, sabem que des del punt ja portant una trajectòria, no, des de la OGE en treballar en el concepte de la cerca guiada de tràmits, i ha estat una eina, no, que ha ajudat molt a que tant els ajuntaments acompanyessin sobretot amb les empreses en el moment en què volien desenvolupar la seva activitat econòmica. Però avui ens venen a explicar una passa més, que és la de la tramitació unificada, és a dir, aquest acompanyament que comportarà, no, una tramitació conjunta de diferents tràmits alhora. És un gran pas, i un pas molt més enllà és que quan li estem demanant ja a les empreses que no ens passin més dades, que amb les que tenim ja tenim prou, no? O sigui, ens han de passar una vegada i amb aquesta ja anirem fent. Molt bé, doncs endavant. Bon dia. Aquest és l'iceberg més famós de la història després del Titanic. S'ha vist amb milions de presentacions a tot arreu, sempre que s'ha de parlar de coses que es veuen i coses que no es veuen, pot ser el consciente, el subconsciente, mil coses. Jo, per parlar una mica, fer una mica el marc de les coses que després us explicarà la Loli, faré servir una imatge una mica més nostrada, perquè a Catalunya d'icebergs no en tenim gaires. Per cert, aquesta imatge que circula de forma anònima té autor i és un fotomuntatge, que ho sapigueu, és un senyor que ho va muntar. Ho reconeixem més i és un exemple de coses que es veuen i no es veuen aplicat a qualsevol cosa, i es pot aplicar perfectament a l'administració i sobretot quan passem de l'administració tradicional a l'administració electrònica. Seguim tenint aquesta tendència a donar informació que jo m'ho guardo, jo em faig els meus registres, els tinc aquí tots sota terra, guardadets, els meus registres són meus i no me los toques. És un tipus de funcionament, diguem, rave. També pots tindre un tipus de funcionament bleda, que passa també. I sobretot quan passem a les webs, a l'administració electrònica, és molt fàcil fer el bleda. Posem moltes coses a fora i per darrere no ens funciona el back office, no tenim recursos, etc. El que tots voldríem fer és funcionar així, com un arbre sòlid. Oferim una bona informació exterior, tenim una bona base i, a més, tenim un bon entramat d'arrels, que és el que fan els arbres, el que fan els ecosistemes, i com a administració hem de funcionar oferint un bon ecosistema. I per la part que nosaltres fem, que és per les empreses, els hem d'oferir un bon ecosistema perquè puguin fer bé la seva activitat. Els arbres funcionen així. Nosaltres tenim internet i ho tenim molt fàcil per poder funcionar així. Les sequoies, que són aquests arbres enormes, en realitat tenen unes arrels molt poc fondes. Una sequoia sola no pot créixer perquè cau. Les sequoies funcionen i s'aguanten formant boscos de sequoies. Interrelacionen les seves arrels i entre totes funcionen i s'aguanten i fan un bosc. A més, darrerament s'ha averiguat, científics, dicen los científicos, que amb un bosc, inclús amb espècies d'arbres diferents, hi ha una interconnexió, o sigui, els arbres i els boscos i les plantes tenen la seva pròpia internet, de manera que, per exemple, quan un arbre està afectat per alguna plaga, els arbres que estan més enllà ho saben i comencen a generar les enzimes necessàries per repel·lir aquesta plaga. O sigui, els arbres funcionen com un ecosistema, tenen la seva internet, i nosaltres com a administració hauríem de poder funcionar així. No fer el rave i funcionar com un bosc intel·ligent. Nosaltres treballem a l'Oficina de Gestió Empresarial, que és la unitat que ha impulsat la Finestreta Única Empresarial. Alguns la coneixen molt bé, altres suposo que al ser les sessions de després de justícia no ho sabeu, no us l'explicaré tota, però només dir-vos que ara acabem de tancar el segon pla de la FUE, que era del 2015 al 2017, i comentar-vos molt breument què hem estat fent. El primer any
el primer pla de la FUE, que era 2011-2015, especialment es va intentar incrementar el catàleg de tràmits que estaven inclosos a la finestreta única. Què vol dir això? Que de tots els tràmits que poden afectar a l'activitat empresarial, anar-los captant perquè estiguin disponibles a la finestreta única. Això s'ha aconseguit, aviam si això funciona, sí. Si el 2011 teníem 145 tràmits a la FUE, quan vam tancar ara el segon pla en tenim 539. D'aquests, n'hi ha 9 que són de l'Estat, que sobretot són els de marques i patents i els de constitució de societat, autònoms. Hi ha un gran gruix de tràmits que són els de la Generalitat, perquè la Generalitat és qui regula sobretot els aspectes sectorials. És diferent la regulació d'un tema turístic, d'un tema forestal o d'un tema de qualsevol altre tipus. O sigui, hi ha uns certs tràmits que van molt lligats al sector d'activitat. I després hi ha aquests 17, que aquí no sé si es veu molt bé perquè està en claret, que són els del món local, els dels ajuntaments. Aquests 17 són pocs però molt importants. Per què? Perquè afecten a totes les activitats. Un inici d'activitat, la regulació de la ubicació de l'activitat en un territori determinat és la que porten els ajuntaments. Són els que controlen doncs, que les activitats, si tenen risc d'incendi, si estan ben posades, si tenen... Són els inspectors dels ajuntaments són els que estan allà sobre el terreny. I la captació d'aquests 17 és el que sobretot vam voler refermar al segon pla de la FUE. Mentrestant, també tenim un 45% de tràmits que encara estan només en presencial, quan ja se suposa que hem de ser totalment electrònics a l'octubre, però ja en tenim un 55% que estan en electrònic. Sobre la implantació de la FUE al territori. En aquests moments, pràcticament, tot Catalunya és FUE. Queda molt bé, només tenim un 2% d'ajuntaments de catalans que no són FUE, i quan parlem només d'ajuntaments, tenim la FUE ja a tot arreu. Però què passa quan parlem de població? Que ens segueix faltant l'Ajuntament de Barcelona. Donada la complexitat de Barcelona, que té uns sistemes propis de tramitació, etc., se'ns està allargant una mica, i com que Barcelona representa el 21% de la població de Catalunya, doncs a nivell de població encara ens falta el 21% de la població, i per això no tenim a la Melero fent anuncis de la FUE. Vale? Posem per cas que tenim una gestora a Girona, que es diu Hildelgarda, no sé si coneixeu aquest personatge, Hildelgarda von Bingen, en realitat era alemanya, però la ubicarem a Girona. Hildelgarda té un client que té un petit monestir a la Vall de Sant Daniel i la seva comunitat han decidit crear una cooperativa i fer un allotjament rural. Va, la seva gestora li diu, mira, jo vull fer això. És la típica pregunta que ens trobem de jo vull fer aquesta activitat, què he de fer? Hildelgarda, que és una dona moderna, té una tablet, agafa la tablet i arriba a Canal Empresa. Canal Empresa és la pàgina web, és el portal web de la FUE. Canal Empresa té una part informativa i una part de tramitació. Com qualsevol portal web, té la seva estructura, ara no us l'explicaré en profunditat, però té una part de continguts que estan organitzats sota el títol de què voleu fer, on els continguts estan posats per cicle de vida, és a dir, aquells continguts que afecten a les empreses en funció del seu moment vital. Tinc una idea, vull fer una empresa, ja vull començar l'empresa, vull fer créixer la meva empresa o he de tancar l'empresa. O sigui, continguts relacionats amb creixement, amb tancament, amb internacionalització, etc. Hi ha uns continguts relacionats amb el sector d'activitat, que són tots aquests continguts que són molt diferents de si ets un instal·lador o ets un altre tipus d'empresa, o tens un laboratori farmacèutic, cadascun té les seves coses relacionades, estan aquí. I després hi ha els serveis per temes, que són els continguts transversals. Treballadors, finançament, etc., que afecten a totes les empreses i en qualsevol moment de la seva vida. Quin tipus de continguts té a l'empresa? Té un tipus de continguts, diguem, propis, i que no són el mateix contingut que pots trobar en una web departamental. Per exemple, vull ser autònom, és un contingut propi de Canal Empresa. O, per exemple, bars i restaurants, on hi ha continguts
que en realitat afecten a diversos departaments de la Generalitat i que cadascun d'aquests segurament a la web departamental està, però que anar a l'empresa intenta tenir aquesta visió client i agrupar-ho i posar-ho junt. Si el del Garda navega bé per anar a l'empresa, arribarà a la part d'establiments turístics i trobarà aquí els establiments de turisme rural. Per què dic això de navega bé? Perquè en realitat, quan un munta una web, i la nostra li hem donat moltes voltes, un es pensa una estructura i la gent entrarà per aquí, sortirà per allà, però el que estem veient és que cada vegada la gent arriba directament a través de Google i probablement a la fitxa de tràmit. És el creixement orgànic, el de la cerca orgànica, cada vegada és més gran. Les fitxes de tràmit suposo que ja els coneixeu tots. És el que porten a la DGAC, on està estructurada tota la informació del tràmit. A Canal Empresa, a part de les fitxes de tràmit de Gencat, tenim les fitxes de tràmit municipal. Només es poden trobar a Canal Empresa, no navegant pel cercador de la DGAC. I tenen la peculiaritat de que inclouen el cercador del municipi. Si quan tu has arribat amb una fitxa de tràmit municipal com aquesta per obertura d'un establiment, el teu municipi és FUE, està inclòs a la finestreta única, des d'aquí, des de Canal Empresa, arribaràs directament al tràmit del teu ajuntament. Això sembla molt senzill, però és el que us deia una mica de relacionem-nos, interrelacionem-nos i ajuntem una pomera amb una alzina i funcionem junts i poden funcionar. Des de Canal Empresa arribem directament al tràmit municipal. Tornem a Eldergarda i el seu client. Diu, mira, ja t'he trobat la fitxa dels apartaments, dels allotjaments rurals, has de fer això. Però la realitat és molt complicada i el client li diu, bueno, és que a més tenim un petit nucli zoològic, al nostre monestir de tota la vida tenim unes vinyes i hem elaborat un vi per consum propi, però estem pensant en embotellar-lo i poder-lo distribuir, i a la nostra gestora ja li surt fum del cap. Diu, això ja se m'està complicant molt. Què fa el del Garda? Com que és una dona moderna i té un tècnic municipal de capçalera, li fa un Skype i li pregunta, escolta'm, per totes aquestes coses, què tinc que fer? És que tinc un client que em vol obrir, es vol fer una cooperativa, fer un allotjament rural, un nucli zoològic, embotellar vi, és que ja em perdo. I el tècnic municipal, com que el seu ajuntament és FUE, li diu, mira, jo dels meus tràmits els conec bé, els de la Generalitat, aquests 500 i pico, són un follon. Però com que són FUE, tinc la connexió amb les eines de la FUE i sé que hi ha una eina que es diu la cerca guia de tràmits. Vine i la fem junts. Què és la cerca guia de tràmits? És l'eina de la FUE que permet fer el que de sempre hem fet a les oficines de gestió empresarial, que és una oficina d'atenció a l'empresa, on quan ve una empresa, ve i diu, jo vull fer una empresa, vull complir amb la legalitat, vull fer aquesta activitat, què he de fer? És una pregunta molt senzilla, però que és molt difícil de respondre, precisament perquè tenim aquests 500 i pico tràmits de la Generalitat sectorials, que són molt complicats, que s'han de lligar amb els tràmits municipals i és realment complex. Però l'eina de cerca guiada intenta respondre amb aquestes preguntes. Jo vull fer aquesta activitat. Quina activitat? La primera. Què vols fer? Què vols fer? Doncs selecciones. Vull fer activitats de jardins botànics, vull fer fabricació de begudes i allotjaments turístics. La segona pregunta, la segona cosa que sap un empresari és on ho vols fer? Jo vull fer aquesta activitat i la vull fer aquí. Doncs el municipi. Què vols fer? Iniciar l'activitat. I a partir d'aquí aquesta eina actua com si fos un informador de l'OGE. O sigui, fa preguntes de la mateixa manera que un informador li començaria a fer preguntes a aquest empresari.
doncs, et vols fer autònom, vols fer una cooperativa, vols fer una SL, quants treballadors tens, en funció de l'activitat, l'eina va creant preguntes i va fent preguntes. Una cerca guiada pot ser bastant curta o pot ser realment molt llarga i complexa, perquè en funció de l'activitat hi ha moltes coses que s'han de matisar per saber si et correspon fer un tràmit o un altre. Un cop has fet totes aquestes preguntes, l'eina de cerca guiada fa un llistat de tràmits i aquest que us he posat és especialment llarg perquè veieu que realment dona resposta a activitats complexes. Els tècnics municipals, com que desconeixen aquests 500 tràmits de la Generalitat, realment estan fent servir molt aquesta eina i el retorn que ens donen és que n'estan molt contents. L'eina, a part de treure't els tràmits, et dona també un diagrama amb les dependències dels tràmits, perquè també hi ha tràmits que no pots fer abans que uns altres, hi ha passos per fer les tramitacions. És a dir, que l'eina us fa la relació de tots els tràmits necessaris per fer una determinada activitat i de cada tràmit et diu quina documentació necessitaràs, quins requisits has de complir, on ho pots presentar si és que no ho fas electrònicament, els terminis i les taxes. I genera resums de tot això, o sigui, et fa un mínim com un múltiplo de quina documentació has de portar i de quins requisits has de complir. Aquí tenim un empresari acudint al típic funcionari de l'administració antiga, diguem. El funcionari que todo lo ve, tiene mil ojos, ho sap, no? O funcionari, digue'm què he de fer. La cerca guiada ve a substituir això i posa a l'abast dels intermediaris i del propi titular aquesta sabidoria, diguem, de què he de fer per legalitzar una activitat. I com us deia, és molt, la fan servir moltíssim els tècnics municipals. Tenim millores pendents a la cerca guiada. La primera és posar-la en visualització responsiva, que les pantalles que us he ensenyat ja són de la cerca a pre. Si entreu avui encara està en blau i amb un aspecte diferent, però en pocs dies ja la tindrem. Ja la tindrem preparada i ens falta encara afegir algunes coses. La primera és afegir tots els tràmits relacionats amb l'activitat econòmica. Estan tots? No, però estan els més importants. Els tràmits que sí que estan a la cerca guiada són tots els tràmits que estan inclosos a la llei de simplificació. És a dir, totes les activitats que són innocues o de baix risc i que, de fet, representen el 75% de l'activitat econòmica a Catalunya. Vull dir que per això els tècnics municipals la fan servir moltíssim. Diguem que si vols fer una central nuclear, és raro que vagis a fer una cerca guiada, probablement ja tens un gestor expert que t'ho farà. Però si vols fer un bar, una perruqueria, una cosa així, pot recórrer a la cerca guiada i trobaràs els tràmits que has de fer. La segona cosa que ens falta és incorporar, dins del que sigui possible, els plans d'usos dels ajuntaments. Perquè els ajuntaments poden regular persones, quin tipus d'activitats es poden posar o no, i això estaria molt bé tindre-ho a la cerca guiada, que tu sàpigues si amb determinat ajuntament podràs fer aquesta activitat. Millorar la informació que ens lliure la cerca guiada. Això ho has explicat tu. Me toca. A veure, millorar la informació, bàsicament, l'eina de cerca guiada estava pensat en un primer moment pels tècnics de l'OGE per donar aquesta informació en una atenció presencial. Ara que ja això ho tenim en internet i també ho fan servir els tècnics municipals, el que hem de fer és que aquesta informació inclogui temes que fins ara no tenim ben resolts. Per exemple, les oficines on es pot fer determinat tràmit, on es pot anar a buscar més informació, haurien de sortir les adreces de tots els ajuntaments si n'hi ha tràmits municipals en la cerca guiada, que normalment n'hi ha sempre un tràmit municipal. Doncs aquesta visualització de les oficines de l'Ajuntament, per exemple, doncs hauria d'estar d'alguna manera en aquesta informació que lliurem
en aquesta cerca guiada, tant si ho fem en presencial com si es fa de manera electrònica. Altres coses que hem d'incorporar, per exemple, la informació de les taxes. En els tràmits Generalitat, normalment en les fitxes de tràmit surt què val fer un determinat tràmit. ¿Vale? Si la taxa és fixa és més fàcil, poses 50 euros, però a vegades les taxes depenen de valors, dels metres quadrats, del número de persones, depèn. ¿Vale? Aquesta informació a les fitxes de tràmit no sempre les tenim, i parlo de tràmit Generalitat, perquè a vegades, com és una fórmula, doncs no surt. ¿Vale? Nosaltres tenim mecanismes, que no sé si podré entrar o no després per explicar-vos-ho, però tenim mecanismes de que la fitxa de tràmit sí que surti aquesta informació calculada. En tot cas, aquesta de les tràmits Generalitat a la cerca guiada, nosaltres ho hem fet de tal manera que sí que surt l'import a calcular per cadascun dels tràmits. Perquè una de les preguntes que deia la Judit que ens fan en aquesta cerca, en aquestes preguntes, en aquest arbre de preguntes que ho fem, una d'elles és referida a com calcular la taxa que té aquell tràmit susceptible de fer-se en aquella cerca. I per tant, en tràmits Generalitat, en principi, tots els tràmits tenen l'import exacte que cal per aquell tràmit en aquella situació concreta en funció de les respostes. Però després tenim els tràmits municipals. Els tràmits municipals tenim pocs, tenim aquells 17. ¿Vale? Els ajuntaments FU en principi han de complir amb 11 o 12 d'aquests 17. ¿Vale? Per tant, hauríem d'intentar que en aquests tràmits dels ajuntaments també sortís l'import a pagar. Però clar, aquí els ajuntaments tenen la seva autonomia i per tant cada ajuntament cobra un import diferent, molt o poc, pel mateix tràmit. I a més, normalment no ho informen a les seves fitxes de tràmit i per tant normalment surt consulti l'ordenança municipal. Con lo cual, clar, en aquesta cerca guiada, que una de les coses importants, sobretot que pot motivar a un empresari per posar un negoci en un lloc com en un altre, i per això la cerca guiada surt al municipi, és precisament pues, valorar, entre altres coses, pues, el cost. N'hi ha tràmits que costen molt pocs, però n'hi ha tràmits que déu-n'hi-do. I per tant, pues, és un factor més a tenir en compte. Doncs un dels reptes que tenim, que no sé fins a on arribarem, és almenys intentar donar la informació d'aquestes taxes i no sabem si per tots els ajuntaments, per, bueno, això és el que hem d'anar treballant amb aquesta xarxa que deia la Judit, perquè entre tots puguem fer que aquesta informació aflori i es vegi. ¿Vale? Després ja mirarem el que vol dir la tramitació, que és el que us explicaré després. I jo crec que era més o menys era tot el que quedava pendent. ¿Vale? Bueno, això, aquesta és l'explicació del que és una eina que ja està funcionant actualment. O sigui, si vosaltres aneu a Canal Empresa, està en diferents llocs i es pot fer aquesta cerca guiada de tràmits. Amb els tràmits que ara tenim a dins, que és veritat que cobreix el 75% de les activitats, perquè són aquelles activitats que al final s'acaben obrint, perquè normalment són les activitats que la gent va obrint a cada ajuntament, però ens falten tràmits. ¿Vale? Però està, és una eina operativa. Aquesta eina, de fet, l'estem explicant a tots els ajuntaments, als intermediaris, perquè n'hi ha la figura en el món d'empresa, existeix la figura de l'intermediari, en el món ciutadà no existeix tant, però a l'empresa està el gestor. I aquest gestor, de fet, ja tenia al seu cap aquesta cerca guiada, perquè li anava un senyor i li deia, pues jo fui, vaig, he de fer no sé què. I el gestor més o menys sabia, perquè estan també especialitzats per àmbits, més o menys quins tràmits s'ha de fer. Doncs aquesta eina, de fet, li hem explicat als gestors, de diferents tipus, col·legis, intermediaris, gremis, gestories, n'hi ha de molts tipus, i els hem demanat, amb aquesta xarxa que també diem, que ens ajudin a farcir la cerca guiada i sobretot a farcir-la d'una manera jeràrquica i correcta, perquè de fet ells són els que ara tenen la cerca guiada una mica al seu cap. Passa el que ens passava a nosaltres a l'OGE al principi, quan només teníem uns quants tràmits, que teníem un catàleg de tràmit curtet. Doncs amb aquest catàleg de tràmits érem experts, o sigui, sabíem perfectament què dir-li a la persona que venia a la nostra oficina de què havia de fer, perquè només l'informàvem d'aquell conjunt de tràmits que tenia. Doncs amb els gestors els hi passa una cosa similar. Ells ho tenen al seu cap i el que els estem demanant, i de fet estem en converses i treballem conjuntament en diferents foros, és que ens ajudin a farcir l'eina per a aquelles activitats, no hi ha tant les més habituals, que també n'hi ha espai per la millora, perquè també és veritat que aquests tràmits estan a l'eina, però les preguntes a vegades, que al final és el que l'empresari veurà per pantalla, la pregunta, doncs a vegades, com ho fem nosaltres des de l'administració, doncs a vegades ho fem amb les nostres paraules, que nosaltres ho entenem perfectament, però l'empresari després diu, digue'm els metres quadrats de la superfície, no? Bueno, aquestes preguntes, qui m'està preguntant? Doncs això també els estem demanant que ens ajudin
a canviar aquest llenguatge perquè sigui més entenedor. ¿Vale? Pues aquesta és l'eina que està operativa amb aquestes mancances i amb aquests temes pendents. Però clar, estem en el món de la tramitació electrònica, anem tot, la llei 39 ens obliga que a l'octubre tots els tràmits han de ser electrònics, i per tant què necessitem? Necessitem fer que aquesta cerca guiada l'hem d'integrar dins del món de la tramitació electrònica. Llavors què hem fet? Me vas passant, please. Què hem fet? Pues amb aquesta xarxa d'intermediaris, empreses i tal, hem fet un treball conjunt, en molts dels aspectes també coordinant-nos amb la DGAC, i hem parlat amb empresaris, amb intermediaris, amb gestors, amb els mateixos informadors de l'OGE i amb personal, usuaris d'altres unitats, i el que hem fet és conceptualitzar, definir com hauria de ser la nova carpeta de Canal Empresa. Canal Empresa té una part privada, ¿vale?, que ara li diem carpeta, que s'entra només amb un certificat digital, i quan entra aquí l'empresari l'únic que veu és la relació d'expedients que ha fet electrònics amb la plataforma corporativa, només, i només veu allà els tràmits electrònics, no veu res més, no veu ni els tràmits que ha fet en presencial, no veu ni aquesta inscrita en lloc, això no ho veu, és una carpeta simplement una mica plana amb els expedients i pot anar seguint els expedients electrònics. És una carpeta RAVE. RAVE, pues eso. Pues lo que, què és el que hem fet? Amb aquesta tasca de conceptualització i de parlar i de redefinició, ens han sortit les línies d'actuació d'aquesta nova carpeta, que de fet ja ho estem treballant durant aquest, ja ho hem treballat, i esperem que durant aquest any ja tindrem alguna cosa operativa. Per això us deia que la diferència és que la cerca guiada és una eina que ja existeix amb les seves coses, però ara hem d'anar una mica per al futur, tot, jo espero que sigui el futur immediat, però segurament tindrem algunes coses en futur immediat i altres en futur una miqueta més enllà, que no sabem això quan serà. Doncs en aquest futur immediat han sortit una sèrie de línies d'evolució. Les línies d'evolució, la primera és la que veieu aquí, la transparència. El que volem transformar és que l'empresari, quan entri a la seva carpeta, ara li hem dit àrea privada, ho dic perquè ens canviem tots el llenguatge, ara és àrea privada, ho dic perquè la DGAC també li ha dit àrea privada, per tant, totes les carpetes, tant de ciutadà com d'empresari, seran les àrees privades, que és el que hem posat al PPT. Doncs, el primer punt és la transparència. El que volem és que l'empresari, quan es connecti a la carpeta, vegi tot el que l'administració té de l'empresa. ¿Vale? No només els expedients, que és el fàcil, si els tràmits estan en electrònic i fem tota la tasca que tenim pendent d'aquí a l'octubre o quan sigui, però almenys el que volem és que l'empresari quan es connecti sàpiga tot el que l'administració sap d'ella perquè en tants tràmits que ha fet al llarg de la història li ha anat dient. ¿Vale? I per tant el que volem és que tingui una visió 360 graus. L'empresari entra i veu allà. Pues miri, jo tinc aquestes dades. Tinc una sèrie d'establiments o ubicacions on faig l'activitat, perquè és una de les mancances que amb la carpeta actual teníem. La carpeta actual només té dades d'empresa, però les empreses tenen fàbriques, tenen ubicacions, tenen diferents llocs on fa l'activitat. El ciutadà normalment d'això no en té. Té una vivenda habitual i potser té una segona residència, però els tràmits no estan lligats normalment amb el lloc on viu. Però les empreses i els professionals sí. Fan activitats i les fan en un determinat lloc. I n'hi ha empreses que tenen tres fàbriques. Què ens falta llavors en aquest model? La figura de l'establiment, ubicació, sinònims, o sigui, lloc, adreça on fa una determinada activitat. Que potser aquella adreça es comparteix amb dues empreses perquè fan dues activitats diferents, però és igual, des del punt de vista de l'empresa té un lloc on fa una activitat. Llavors, el que hem incorporat o que incorporarem en aquest model és la figura de l'establiment. I després incorporarem la figura dels registres. ¿Vale? L'administració de la Generalitat, en aquells 500 i pico tràmits, tot està farcit de registres. O sigui, per qualsevol activitat que fem, hi ha un registre que pot estar en un Excel, que pot estar en back office, que pot estar de mil maneres diferents, però té registres. Pues quan l'empresari es connecti, veurà les seves dades, les seves ubicacions i veurà els seus registres. I per tant, sabrà exactament que l'administració sap que tingui informació del registre sanitari, del registre agrari, del registre d'agències de la seguretat industrial, del registre de turisme, veurà tots els registres que té. Amb tota aquesta estructura li diem directori d'empreses i establiments. ¿Vale? És una de les coses que volem fer aquest any, espero, almenys l'estructura. Llavors el que hem de canviar és com la base de dades que té la carpeta per dins, que ara només té dades d'empresa, quatre dades,
El que volem és ampliar aquesta estructura per incorporar l'establiment, incorporar, que això és molt incorporar, i això sí que ho haurem de fer en moltes fases, que és que tots els registres que hi ha per sota, que cadascú viu on viu, hem d'aflorar-los cap amunt. No vol dir que el directori tingui totes les dades específiques de tots els registres, perquè no tindria cap sentit. El que sí que ha de tenir és l'apunt de que té un registre o té un altre. Un apunt amb el número, el nom i l'estat. Poca cosa més. Després, quan vagi allà i cliqui, ja anirà al back office que hi ha per sota i veurà les dades específiques. Vale? Tot això que es diu molt ràpid, té molta feina per sota, perquè hem de fer que tots els back office, d'alguna o altra manera, i que intentarem que sigui la més fàcil possible i la que menys costos generis a tots els back office que hi ha per sota, i aquí el tema tecnològic té molta importància, hem d'intentar que tota aquesta informació aflori cap amunt. Vale? El nostre objectiu per aquest any és tenir almenys l'estructura del directori integrat a la carpeta i algun registre pilot que ens serveixi per veure com el model ens ajuda a fer aquest exercici. Vale? Això és important perquè després ara ho enllaçarem amb la cerca guiada. Pues això era el primer punt, la primera línia d'actuació que ens ha sortit amb aquesta feina de parlar amb els nostres intermediaris i empreses. La segona, treballem amb dades. Fins ara com fan les empreses i els ciutadans els tràmits? A la plataforma de la Generalitat, via formularis PDF. Vale? Llavors, una empresa que ha de fer 3 tràmits en aquesta cerca guiada que dèiem, que sortien, no 3, sortien 25, com es tramiten ara? Omplim 25 formularis PDF, que ja per construir-los ja tenim lío i configuració, i bueno, és un merder, però tenim 25 formularis PDF. Clar, en els 25 formularis PDF n'hi ha unes dades comunes. Aquestes que volem posar a la carpeta segur que estan en tots els formularis PDF. El nom de l'empresa, l'adreça, el representant, el lloc on fa la ubicació, les dades de contacte, bueno, una sèrie de dades que aquest pobre senyor que ha de fer tots aquests tràmits les ha de repetir 25 vegades, la mateixa, perquè cada tràmit d'aquests va a 25 jocs diferents. I no li diguis a una administració, això no t'ho demano perquè ja li preguntaria a l'administració del costat, tot i que és el que hauríem de fer, però no ho fem, no ho fem ningú. I per tant, jo quiero mis datos. I ahí en el formulari baixen totes les dades. Per tant, segon objectiu, hem d'evitar treballar amb PDFs. ¿Vale? N'hi ha administracions que ja ho fan així, de fet a la Generalitat ja hi ha alguna administració que ja treballa amb aquest comportament de treballar amb HTMLs i no amb PDFs, doncs això ho hem de fer-ho per totes. I per tant, el segon objectiu és aquest. No volem treballar amb PDFs, sinó volem treballar amb formularis. ¿Vale? I a més, volem treballar amb formularis no treballar amb formularis d'una manera especial, que és... posa l'altra, de la següent aquesta. Aquí. Volem treballar amb formularis d'una manera, amb formularis no, amb dades, d'una manera especial i sobretot que beneficiï l'empresari, que és que si jo he de fer un tràmit i en el directori ja tinc unes dades, perquè ja he explicat que ja tindré unes dades, doncs que només em demani les dades d'aquell formulari, de les dades que no tinc, o sigui que l'administració només em demani aquella dada que no en té. Per tant, la pantalla o el que sigui que construïm amb les dades es preomplirà amb les dades que ja tenim i només haurem d'informar aquella que li falta a l'administració. Vale? Llavors, ara sí, si passes a aquesta, vale, la conjunció de tots aquests objectius que nosaltres tenim, clar, ho hem de lligar amb la cerca guiada, perquè normalment els empresaris, clar que pots fer un tràmit. Si fas un tràmit, doncs en lloc d'un formulari, tindràs unes dades a la carpeta i ho podràs tramitar. Però que normalment, per iniciar una activitat, no has de fer un tràmit, ojalà, ¿vale? No, has de fer 25. Per tant, aquí és on entra la cerca guiada. Llavors, quin objectiu tindrem? I ja no sé dir-vos si serà aquest any, el que ve, tot això depèn de los presupuestos, les definicions, l'àmbit TIC i tot això, és que volem lligar l'espai privat o àrea privada, que seria el pare, la cerca guiada, que seria la mare, i llavors seria la filleta, però jo crec que és una filla per les sandàlies, que llavors s'entrecreua el tema de l'espai privat i la cerca guiada. I això per nosaltres és el que li diem tramitació
unificada. Per això el títol de la presentació de tramitació unificada. ¿Vale? Nosaltres a la OGE, quan abans eren OGU, Oficina de Gestió Unificada, ja ho fèiem això, en presencial, quan venia una empresa, amb el coneixement que tenia del catàleg de tràmits que teníem, ja fèiem això de la tramitació unificada. Li deia, vostè ha de fer aquests tràmits, i com tots els fèiem nosaltres a l'oficina, doncs ja li oferíem els formularis o el que sigui, i li fèiem una gestió conjunta. Clar, ara el catàleg de tràmits de la FUE ja no són els 150 i pico que teníem abans, doncs ara tenim gairebé 600 de diferents administracions. I a més, ens ve el món electrònic, i a l'octubre tot ha d'estar electrònic. Per tant, hem de evolucionar la nostra tramitació unificada que fèiem a l'OGU allà fa 25 anys amb una tramitació unificada electrònica. I per tant, què és el que hem de fer? Hem d'agafar la cerca guiada, col·locar-la a l'espai privat o a l'àrea privada, i això vol dir que hem d'entrar en un entorn autenticat, que fins ara la cerca guiada, l'eina que actua ara, és lliure, tu pots entrar i no cal que t'autentiquis, perquè és d'informació. Però què hem de fer? Agafar la cerca guiada, posar-la en un entorn autenticat, que vol dir que si l'empresari es connecta, ja sap que és aquell empresari. Per tant, ja recupera les dades d'aquell directori que hem dit que tindrà. ¿Vale? Com té les dades del directori, farà ja una cerca guiada amb totes les preguntes que hem explicat i sortirà la relació de tràmits. ¿Vale? I esto podemos ir pasando, això ho teniu, però jo us ho explico. ¿Vale? Lo que fem és la cerca guiada, sortiran les preguntes, sortirà el mateix que hem dit abans, però dins de l'àrea privada, i per tant al final li sortiran, vostè ha de fer tots aquests tràmits. L'avantatge que tindrem quina és? Primer, que els tràmits de la cerca que ja tingui fets, ja li sortirà, aquest ja el té. Bueno, doncs una cosa que ja sabem. ¿Vale? Una altra cosa que farà, que quan triï els tràmits, ja sabrem quantes dades ha de fer de tots els tràmits, perquè com volem treballar amb dades i dels tràmits, nosaltres sabem les dades que ara demanem individualment, el que haurem de fer, i això és una tasca que també tindrem aquí al mig, que sense aquesta no podrem continuar, és mirar, analitzar totes les dades de tots els tràmits, començant per aquelles activitats més freqüents o el que sigui, que de fet ja hem fet algun exercici, ja tenim un parell o tres d'activitats analitzades, per trobar el mínim comú múltiple, això que fèiem a l'ESO, o a, no sé si era primària o no sé quan, que era les comunes i no comunes. ¿Vale? Per tant, totes les dades comuns les hem de tenir i després les comuns, les no comuns diferents de cada tràmit, perquè quan vaig a tramitar unificadament aquelles activitats, sortirà aquest mínim comú múltiple de les dades, ¿vale? Que serà el que en dades, en una pantalla, no serà un formulari, PDF com el coneixem, i llavors omplirà aquelles dades. I només omplirà les dades que no disposa l'administració, perquè com estem en el directori, en un entorn autenticat, aquelles dades que ja en té, ja me les veuré posades. ¿Vale? I per tant, de les dades i els documents, ja sortirà el que jo ja tinc. Ja tinc aquestes dades, tinc aquests documents, perquè l'àrea privada també té un espai de documents, i a partir d'aquí tramitarà. ¿Vale? El tramitarà no vol dir que tinguem un únic tràmit, perquè clar, per sota hi ha N administracions i això no ho podem canviar, no sé què, canviem tota la normativa de tot arreu. Per tant, què és el que haurem de fer? I aquí el factor tecnològic és molt important, és ho entrem tot un com amb les dades i d'alguna manera quan fem tramitar això se bifurca i cada trosset de dades anirà al seu lloc. Perquè poden haver-hi tràmits de règims d'intervenció diferents, hi ha tràmits de comunicació, tràmits d'autorització, tràmits de no sé què, i per tant, cadascun dels tràmits anirà al seu back office, corresponent, el que sigui. ¿Vale? I a més també tenim una novetat en aquesta tramitació unificada, que n'hi haurà uns tràmits, diguem-la com estàndards o generals, que ens permetrà que l'empresari des de la carpeta pugui modificar les dades, les seves genèriques, les de contacte, les d'empresa, les d'establiment, sense necessitat de fer un tràmit específic. Ara, per exemple, què ens passa? Que els empresaris volen canviar. Doncs jo vull canviar la meva adreça de notificació, ara que la notificació la tenim tan en ment. Doncs la gent no sap què fer amb això, perquè l'empresa no sap, primer no sap a qui dir-li. Via CQS, via m'adreço en un departament, vull canviar la meva adreça de notificació. Però clar, aquella adreça de notificació la fem servir 40 unitats diferents i no tenim un espai on dir a aquesta empresa tu posa l'adreça de notificació aquí
i ja tothom ho sabrà. Pues això també ho incorporarem a l'àrea privada i per tant tindrem un espai de notificacions on allà l'empresa posarà la seva adreça. I aquest espai, aquest directori d'empreses i establiments, serà consultable per la resta d'administracions. I per tant, si algú vol notificar, anirà allà a veure l'adreça de notificació, perquè per defecte serà l'última adreça, perquè és la que el mateix empresari ha posat. Vale? I qui diu l'adreça de notificació diu qualsevol altra adreça o qualsevol altra dada d'aquella empresa. I per tant, totes les actuacions que facin les administracions a partir del moment en què aquest directori el tinguem ja una mica farcidet, hauran d'anar primer a consultar aquestes dades per poder fer totes les actuacions que necessiten els departaments. ¿S'entiende más o menos lo que estic explicant? Vale. Pues la tramitació unificada és això. Fer diferents tràmits alhora, que aquí haurem de mirar també la jerarquia dels tràmits, perquè a vegades has de fer un tràmit abans que un altre. Pues igual no podràs tramitar un tràmit abans que l'altre, o sí, igual hi pots iniciar però no el podràs acabar. Aquí haurem de fer unes regles de com fem aquesta tramitació unificada, però l'objectiu és fer N tràmits a la vegada, ¿vale? I que, a més, posar les dades només un cop, ¿vale? I sense formularis PDF. Ja veieu que volem moltes coses i per això us dic que no sabem ben bé què tindrem com a futur immediat, com a futur més cap enllà, perquè s'han de fer moltes coses i a més han d'estar molt integrades entre elles, que això és el complicat, perquè no podem fer una cosa, sinó hem de fer, segurament per fer una cosa hem de fer tres alhora, perquè tot està tan interrelacionat que ho hem de fer tots junts. ¿Vale? I la tramitació unificada, com hem dit, que es bifurca i va cap als departaments, l'empresari al final què necessita? Bueno, ja he tramitat. I ara què necessito? Què necessito? Anar fent el seguiment de tots aquests tràmits que he fet. Ho he fet una sola vegada, he fet el botó tramitar, l'he fet un cop, però de fet jo tinc 25 tràmits allà fent-se. Pues, quin és el següent pas necessari que va lligat amb la tramitació unificada? El que li diem federació de carpetes, que vol dir que quan l'empresari entra veurà l'estat de tots els expedients que ha iniciat, però no només de la Generalitat, sinó de la resta d'administracions. I per tant, els ajuntaments ens hauran d'enviar no tota la informació d'aquell expedient, però sí la informació suficient per informar l'empresari d'en quin estat està aquell expedient. I per tant, així tanquem una miqueta el cercle, el que estem acostumats a fer amb tràmits individuals, que jo tramito un formulari i sé com està, doncs el mateix, però fer-ho tot junt i amb aquesta federació de carpetes que tanqui tot el cercle de la tramitació unificada. El bosc de sequoies que deia la Judit. ¿Vale? Bàsicament, això és el que us volíem explicar en quant a una eina que ja funciona, per això el context de bona pràctica, és una eina que funciona ja fa alguns anys, simplement que amb el tema de la FUE i amb la incorporació de tots els ajuntaments, aquesta eina té una importància molt, molt gran, l'hem de farcir, està clar que l'hem de farcir de tràmits, però és una eina que ja funciona i que ara el següent pas tecnològic i obligatori que hem de fer és enllaçar-la amb la tramitació. I això és el projecte de tramitació unificada. Aquí us he posat dos diapos més, que és en integració de serveis i què més, l'altre? Ah, i expedients complets. Això bàsicament és que en el projecte de conceptualització de la nova carpeta han sortit més línies d'evolució. ¿Vale? En tot cas, ho dic perquè ja crec que ja no dona temps, ja heu de prendre un cafè i no sé quant de temps teniu, però bàsicament tots aquests projectes, si entrem més en el detall, sobretot d'aquestes dos diapos del final que no us he explicat, la nostra intenció és que durant el mes de maig farem també una sessió aquí a l'escola per parlar de tots aquests projectes que tenen a veure amb la FUE. Ho dic perquè si esteu interessats en conèixer més del projecte, doncs us convido que assistiu i ja rebreu la informació. I per mi... Ah, ara hi falta el final de la... El bosque de sequoias. Bueno, amb l'expressivitat que té la Loli, també haureu vist que tota l'estona estem dient... Està reforçant el model aquest que us deia d'un arbre, no? que la informació que està baix puja... No? I s'ensenya la carpeta, si ho fem bé és com si fóssim una pomera i des de baix podem oferir les pomes als nostres clients, quan entren a la carpeta veuran els productes que ha estat gestionant l'administració allí sota terra, els seus registres, els hi hem d'ensenyar. I al mateix temps la interconnexió. No? La ciutadania no vol que siguem uns bledes, no podem fer el rave, hem d'actuar com un bosc,
I si ho fem bé, aconseguirem fer això, que tots puguem treballar junts i oferir el millor de nosaltres mateixos. I ja està. Moltes gràcies.